Quan us parlava d'aquell d'en Robertson, que us deia les fantasmagories, aquí tinc unes, aquí hi ha una caixa, que n'hi ha unes quantes plaques que, segons la màgia lluminosa d'en Jacques Remis, que diu que són atribuïbles uns vidres que hi ha allà representats en Robertson, doncs aquests ho poden ser molt bé també d'en Robertson, perquè hi ha una figura, que ara us l'ensenyaré, perquè us l'ensenyaré totes, que són molt boniques, hi ha una figura que és exactament la que està representada en el llibre d'en Jacques Remis. L'únic que en allà, a les banyes del dimoni, sempre surt el dimoni, eren vermelles i aquí són grogues, o a l'inrevés, allà són grogues i aquí són vermelles, però vull dir, la figura és exactament la mateixa, amb unes petites variants, perquè, esclar, això els motius segurament els repetien. Possiblement era un tio, podria ser d'alguna persona, que va imitar en Robertson i el Remis, i jo anem equivocats, o jo vaig equivocat, o el Remis anava i jo no em vaig, vull dir, depèn, eh? Aquí n'hi ha una de fixa, que és un fantasma. Aquest fantasma jo l'he projectat amb fum i pensa que aquestes mans i aquesta túnica blanca que porta l'esqueleto sembla ben bé que t'ha de replegar i t'ha de tirar a sobre. És terrorífic, eh? Tot i que estem al final del segle XX i que estem de tornada a totes aquestes coses, és terrorífic aquest, eh? És un dels més espectaculars, els més bonics. Aquí en teniu una altra de fixo. Hi ha el tio que li dona amb una manxa, li fot la manxa al cul, un monstre, una criatura terrorífica, li fot la manxa al cul amb una altra criatura no menys terrorífica. Aquí en teniu una altra. La France, le coq, la bandera francesa, vull dir, esclar, sempre era com un himne que es devia haver de representar. Devien tocar l'himne francès, poder vés a saber. Veieu que hi ha com una mena de demonium, també amb la seva daga i la seva antorxa. Un altre monstre, embolicat amb un llençol i amb l'antorxa, sobre d'un núvol. I tot eren imatges d'aquestes així, d'aquesta textura, d'aquest calibre, d'aquest ambientillo. Aquesta, jo m'imagino, que aquesta imatge així tota esblanqueïda, que sembla d'una mort, d'una persona que és morta, i a més bellugava el braç, i suposo que devia fer un alarido, devia fer un aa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 
collons, això, eh? Aquí hi ha un altre. Aquests vidres són molt bonics. Aquí hi ha una barrija-barraja de tios, però que tots estan també sobre d'un núvol, el qual vol dir que és una cosa de tipus fantasmagòric. Hi ha una altra criatura monstruosa, amb una dalla també. I això segurament, segurament que ho feien, bueno, segurament com us he explicat, doncs el desenfocava, veieu? Desenfocat, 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 així, i tot un plegat, t'anava enfocant. I clar, del no res, d'una zona blanca, anava enfocant, anava enfocant, anava enfocant, i et sortia l'enfoc aquí. I aquesta és l'aranya que us parlava mentre descrivia les llanternes, aquelles certes llanternes, que aquesta aranya sembla ben bé que mou les potes i que projectada sobre fum i que et vol agafar. Aquest és aquell que us deia,
que figura en el llibre d'en Jacques Remis, que té les banyes vermelles, i en el llibre les banyes són... Les banyes són de color groc. Veieu qui mou els ulls. Aquí n'hi ha una de mòbil. Veieu que tenim un esquelet vestit. Tot ho hem plegat. Ara nosaltres aquí veiem el truc, veiem com es desplaça, però això projectat en la llinterna, projectat en una pantalla, això és clar, això no es veu. I llavors és quan fa molt més efecte. Fa molt més efecte projectades les imatges aquestes en una pantalla que no pas vistes així, és natural. Aquí tenim un altre monstre, que també belluga els ulls. I a més els fa anar amunt i avall. Amb una llengua que treu. I aquí tenim l'angelet. I tot un plegat és un esqueleto. Fixeu-vos que no hi ha cap imatge que dius, home, això és còmic. Aquest esqueleto doncs devia fer petar les dents. I a més ensenya la llengua. Aquest va venir un xicot de París que li vaig ensenyar i escolta, se'l volien dur mortiforis, aquest esquelet. Veuen, aquí es veu el truc d'una manera molt evident, perquè veiem que l'home es desplaça cap a l'ampolla, però això en la pantalla, aquests 3 o 4 centímetres que hi ha, no tenen cap importància, i sembla que l'home de cop i volta s'empetiteix i es fica dintre l'ampolla. I aquí, per fi, hi ha l'home que l'angelet li manxa el cul i se li goteix la panxa. Això eren molt aficionats, perquè ara us n'ensenyaré un altre de vidre, que és molt més sofisticat que aquest i molt més graciós, i és l'únic que podríem dir que té una certa vis còmica. I aquí, per últim, d'aquest Robertson, que en dic jo de Robertson, que possiblement no siguin, hi ha un que està molt avariat, que és en Napoleón. Això pràcticament marca l'època dels vidres. Està molt fet, molt bé, llàstima.